Jo sóc una autèntica desgraciada. Sí. Orfa als 16 anys, a l'atur la meitat de la meva vida, sense casa, sense amics... Quina peneta! Per acabar-ho d'adobar vaig i em quedo prenyada d'un ligue d'una sola nit i a sobre guiri. Quina mala pata! Quan vaig veure el color rosa del Predictor, una mica més i em suïcido. Normal. Però després vaig pensar... Anima't, dona! Anima't! Tenir una criatura et canviarà la vida i un canvi tan tirada com estàs no pot ser mai per anar pitjor. És clar que no! I no em vaig suïcidar. Ben fet. I vaig tenir la nena i les coses em van anar molt millor, ho veus? Ho veus? No t'has equivocat, vaig trobar amics, feina, nòvio i pis, per aquest ordre. Mira que bé! Però se'm va escapar un detall. Quin? La nena. Què? Doncs res, que resulta que és superdotada i em fa anar de puto cul. Va néixer amb totes les dents a la boca i quan mamava em fotia queixalada al mugró. I em mirava i es pixava de riure. Als 2 anys es maquillava davant del mirall del lavabo com una papona i em deia... Porta'm a lligar, mama. Serà bandarra, la tia. Als 3 anys li va donar pels números. Destrossava les joguines i els ninots i els ajuntava en grups de 2, 3, 7, 11, 13 trossos al passadís. Mama, a veure si endevines quina relació hi ha entre tots aquests conjunts. Que a mi què m'expliques, bufona meva? Que tots ells estan formats per un número primer d'elements. Primer? Primer? Primo, mama. Número primo. Primo? Jo sí que havia fotut el primo no suïcidant-me a temps. Oh, i tant. I el pitjor de tot, ara té 8 anys i s'ha enamorat del meu nou nòvio. Què? Estic desesperada. I jo? I jo? I jo? I jo? No puc més. Massa anys aguantant. I tot el que ens queda. Perquè els fills són... Per tota la vida. Això és el pitjor, pensar que sempre serà així. Sempre! Per això tens aquest sentiment d'odi. De fàstic, de rebuig i repulsió. Cap als teus propis fills. Una tragèdia. Oh, sí, quina tragèdia. Els fills són una autèntica tragèdia. Tot i que potser els has desitjat mai. Mai no seran com desitges que Els siguin. portes al teu ventre, xuclen les entranyes, et deixen fet un fàstic quan pareixes. No fa punyetera gràcia el que costa després d'haver parit tornar a ser dona. Vull dir, tornar a ser dona desitjable. I tot i que et sents com una merda, ho intentes i et consoles tu mateixa. I tant és, no passa res. Mira quin bé de Déu, quina cucada i quin amor de criatura. Sí, li fas petons i magarrufes i carícies i abraçades i et penses que per fi has trobat el sentit de la vida. Com que han sortit de tu. Hauran de ser com tu. Un altre tu. Un petit tu. Un tu petit. I ets feliç pensant que els teus petits tus Viuran més enllà d'aquest tu teu. Però quin desengany. quan els veus créixer i t'adones. Que de tu res. Que són més aviat un ell. Que són ells i només ells. I només ells i només ells. I vull allà i vull allà. I el que t'agrada no els agrada. I el que no t'agrada els agrada. Nen, no toquis i toca. I nen toca i no toca. I si toca quan toca. Toca més del que toca. Que et toca les Tu pilotes. no hi pots fer ni res perquè ja se sap, són criatures celestials i no està bé pagar-los. Oh, pagar-los mai. No, pagar criatures és il·legal. I ells ho saben i se n'aprofiten. I et torturen. No et queixis si et putegen un dia rere l'altre, perquè només són nens pobrets. Tu a callar. I aguantar-te. En passar-te la bilis. Ja fotre't. I si no, no haver-los parit. Doncs no, s'ha acabat. Reivindiquem el dret dels progenitors, dels pares, de les mares, a no haver d'estimar els fills que hem parit. Trenquem el tabú. No hem escollit els nostres fills democràticament. Per tant, tenim el dret, Tot el dret del món a no estimar-los, a ignorar-los, menysprear-los, repudiar-los i a odiar-los. A baix i fora, a baix els nostres fills. Visca l'alliberament de les mares i els pares. Unim les nostres forces. Endavant, tots amb un clam, amb un sol crit. Llibertat, llibertat, fills i filles, no passaran! que bé que m'he quedat, Jo també, estic contenta d'haver vingut. Mira, jo no crec que em solucioni el problema, Però només de treure molt de dintre, va, ja val la pena, tu. Oh, és que et quedes com la seda. Ha anat de puta mare, tornaré. Tornaré. Molt bé. Bé, doncs, se'n fa tard, Sí, me'n vaig. Ha estat un plaer. Igualment. Adéu. Fins a la pròxima sessió. I que quedi clar. Jo no estic boja. Ara que ben mirat jo amb un nen pelut i que fa pudor de peus com el d'aquella, no sé pas què faria. I què?
Prefereixo que li cantin els peus, que no pas que semblin morts en vida, o que siguin unes histèriques com les filles d'aquella. No, a mi cap dels meus fills no m'ha fet mai pudor. Jo sempre els he dut nets i polits com una patena. Perdoni, senyora, d'histèriques res, que són hiperactives. L'important és la matèria gris, que pel que veig no en sobra. Doncs miri, què vol que li digui? A mi les nenes repel·lentes em fan arrojar. Què ho diu per la meva nena? Ai, seva, dient repel·lenta, es queda curta. Ai, enveja marrana. Esclar que no m'estranya, Amb tot xupudent, que té tocat a casa! Miri, tot xupudent, però com a mínim no em menja el tarro. Ni empanades cul com les histèriques de la solterona. Escolti, divorciada, que si em torna a dir solterona, li ha volcat amb les obres completes de Ramon Llull. Ara, que per desgràcia gran un plora mica, que si el seu nen no hi ha res. A mi no em tracti la tercera persona, no sigui grollera, que és una grollera.